Malestar entre els membres de les societats de pesca esportiva i recreativa del Delta de l'Ebre a causa de les darreres modificacions de la normativa de pesca de la seva modalitat. Els canvis introduïts estipulen les aigües del tram final del riu Ebre com a zona de pesca sense mort. Això ha despertat un neguit generalitzat entre professionals que s'hi dediquen i els aficionats d'aquest tipus de pesca. És per això que uns 150 afectats s'han reunit en assemblea aquest passat dissabte per rebre informació sobre l'assumpte. Joaquim Domingo, la trobada també ha servit per acordar iniciatives per intentar revertir la situació, com per exemple la creació d'un Consell de Pesca de les Terres de l'Ebre. Així és, Joan. Bona tarda. I per aquest motiu ens hem desplaçat fins a aquesta botiga d'articles de pesca de Deltebre i tractarem tots aquests temes que es van parlar en aquesta assemblea d'aquest passat cap de setmana i ens acompanya el president de la Societat de Pescadors de l'Ofangà. Ell és el Pepe. Bona tarda. Bona tarda. Entenem que, deia el Joan, que la normativa afecta els hams que han de ser sense mort, però aquesta normativa és bastant més complexa, veritat? És molt ampli. A veure, aquí s'ha catalogat la zona com a zona de pesca lliure sense mort, en comptes de com era abans, que eren aigües interiors marítimes, i això talla que no es pot agarrar cap peix d'aigua salada, per exemple. Aquí el que es tracta és d'agarrar llobarros, dorades, o sigui, totes les espècies aurilines que entren al riu, a més que cipronícoles. Llavors això afecta el plom, l'ham, i afecta tota la normativa a tot el que és el delta, perquè ens han ficat, ja dic, zona de pesca lliure sense mort, quan hauria de ser aigües marines interiors. A més, aquesta temporada és una temporada que aquí, concretament al Delta de l'Ebre, albergarà campionats, modalitats esportives importants. Això com afectarà els esportistes que vinguin, per exemple, d'arreu d'Espanya? Perquè entenc que la legislació, aquesta normativa aquí a Catalunya és diferent. Bé, en principi ve gent de... Hi ha programats 3 campionats oficials, el de Catalunya, i Lliga de Clubs i Lliga de Clubs d'Espanya i duos, i clar, hi vindran gent de Canàries, vindran d'Andalusia, València, i no estan preparats per aquesta normativa. Hem demanat una excepció per a veure si ens deixen pescar sense plom als campionats, el que passa que clar, els entrenaments també serà complicat, perquè si hem de pescar primer sense plom i després amb plom, ja hauran d'adaptar els aparells molt concretament al campionat. President, moltes gràcies per acompanyar-nos a aquesta estoneta al Connecta 10 Comarques. Volem parlar també amb el gerent de les botigues d'aquí de pesca del Tebre. Christopher, bona tarda. Hola, bona tarda. Pel que fa als articles que vostè ven en aquest establiment, també es veu afectada, de veritat, aquesta normativa, perquè també comentàvem que hi havia alguns d'aquests accessoris que sí que són permesos, però d'altres no, sent la mateixa finalitat. Veritat? Explica'ns-ho, sisplau. Exacte. Per exemple, aquest senyor d'aquí, que és un home amb un triple, el triple porta mort i aquest senyor López Llobarro estaria permès, i en canvi, un ham simple com aquest, que és un ham simple, que la funció és la mateixa, aquest ham estaria prohibit. Christopher, també ens trobem que al Delta de l'Ebre, i concretament aquí, en aquesta zona, ve molt de turisme i aprofita les seves vacances per sortir a pescar. Això l'afecta a vostè, però no només a vostè, també el que seria l'economia també d'aquí, de tota aquesta zona, veritat, des de restaurants, als bars, a tot plegat, veritat? Sí, clar, aquí tenim moltes empreses que es dediquen a alquilar barques, embarcacions, xarters de pesca amb titulació, que directament ara el peix que pesquin al riu no se'l podran quedar als seus clients. Estem clar que sempre intentem ser captura suelta, però un peix o dos per portar-se'l al xalet que tenen llogat per menjar-se'l, ara no ho podran fer. La solució, com dèiem al principi, passaria per fer front comú entre tots els pescadors. A més, quina seria la solució per poder fer front a tota aquesta problemàtica i que els pescadors no es veiéssiu descontents? Hombre, la millor solució seria adequar el que és el tram del riu, l'últim tram del riu, a les normatives de pesca aigües interiores, que seria la pesca d'aigua salada. Aquí la mateixa normativa que sí que et permet agafar el peix, pues seria aplicar-la al riu, ja que les espècies d'aquí, la majoria són aerolínies, que són peces d'aigua salada. Christopher, moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta estoneta al Connecta 10 Comarques i per obrir-nos les portes del seu establiment. Bona tarda. Hem escoltat la veu per un costat de les societats de pescadors, també la veu de les tendes d'articles de pesca, i nosaltres estarem molt atents de com van avançant aquestes negociacions i aquestes reunions que faran properament tots els pescadors esportius, també amb la resta d'implicats.
i és que algunes aigües que fins ara eren catalogades com aigües interiors ara passen a ser, en aquest cas, aigües continentals. I sembla que d'aquí podria sorgir una miqueta tot el problema, estaria aquí l'arrel. Moltíssimes gràcies, Joaquim.